Hola, hola! Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de 5 cèntims! Què? Com? Que per què dic benvinguts a 5 cèntims? Perquè estic donant la benvinguda a aquest espai que es diu 5 cèntims. És que... Que no et convencen els meus arguments? Mira, perdona, però són incontestables, no en trobaràs de millors. A veure si el que passa és que tu no saps argumentar. És que, per favor, a qui contracteu? Sí, no te'n vagis, no. Queda't ací amb nosaltres perquè avui aprendrem a elaborar textos argumentatius. Argumentar significa formular o exposar arguments que justifiquen o sustenten una acció, una tesi, una decisió. Bé, eixa és la teua opinió. Exacte, i crec que l'estic argumentant molt bé. Vos heu fixat en la frase anterior? Per a expressar una opinió he utilitzat un verb d'opinió, creure. Jo crec que plourà. De veritat creus que et pagaran esta faena? Esta frase l'ha escrita algú amb segones intencions o...? Altres verbs d'opinió. Pensar, defensar, trobar, opinar, condemnar, considerar... Jo pense que el meu equip guanyarà la Lliga enguany. Defensaré les meues idees amb la vida, si cal. Trobe que, si encenem l'aire condicionat, no morirem de calor. Condemne fermament la ceba a la truita de creix. I també construccions verbals com ara estic a favor de la pinya a la pizza. Estic en contra de la pinya en el gin tònic. Em sembla roïn beure alcohol. Soc del parer que totes les feines s'han de cobrar. I esta la primera. Producció? Però les opinions, com les persones, moltes vegades guanyen si les vestim. Jo no, Jo no et guanye. Com podem vestir les opinions? Amb molts recursos, però no vos ho explicaré jo. Serà el meu company Nelo Glamour. Així, Nelo Glamour, el vostre estilista de confiança. No sé per què parle amb este accent. Si sóc de Mislata. Podem vestir les opinions amb els verbs que utilitzem. Podem utilitzar uns verbs més suaus que altres o pegar-li la volta a l'argumentació perquè no siga tan brusca. Et fan olor les aixelles. Expressant-nos així, podem ofendre. I per això cal buscar una manera menys feridora de dir-ho. Per exemple, preguntant, sent mala olor, tu també la notes? Un altre exemple, el fill de la meva amiga és molt roïn. Si hi afegim davant un auxiliar de mode, és a dir, una forma verbal que module l'opinió, sonarà més suau. Em fa l'efecte que aquest xiquet és molt roïn. Una altra muda de roba que podem afegir a les opinions són els adverbis. Podem suavitzar o enfatitzar el punt de vista amb adverbis com ara segurament, probablement, és indubtable que, desesperadament, per sort, dissortadament, que vol dir desgraciadament. També podem vestir les opinions amb les següents expressions, fórmules o connectors. Però això ja no ho dirà Nelo Glamour, sinó que ho dirà el Nelo normal. Nelo normal, però amb el mateix glamour, Ja ho crec, i tant que sí, ja m'agradaria, tant de bo amb estos vídeos em farà ric. Les opinions i arguments, a més de vestir-los, també és molt important ordenar-los bé. Hem de ser molt clars a l'hora d'exposar una argumentació. Començar pel principi i acabar pel final. Perquè si comences pel final i acabes pel principi, en principi arribaràs al final, però no com cal. I al final tindràs uns principis i uns altres. I ja no sé què he dit, Veieu com d'important és l'ordre? Així teniu alguns connectors que vos ajudaran a organitzar els arguments. En primer lloc, en segon lloc, per una banda, per l'altra, per a tancar. I ara vos ensenyaré un truc d'argumentació. La concessió, a la qual anomenem l'aikido argumentatiu. La concessió és un aikido argumentatiu perquè construïxes un argument a partir de la força de l'altre, però aprofitant per a respondre-li amb més força. Mireu, entenc el que dius, a pesar que jo pense el contrari. No es pot negar que tens raó. Ara bé, permet-me matisar que jo vaig veure abans que tu. Aikido, pa! Acompanyeu-me perquè ens disposem a fer un poc de treball de camp. Ara que ja coneixem la teoria, passem a la pràctica. Avui visitem
un lloc on coneixerem de primera mà les persones que més hores del món es passen discutint, els advocats. Acompanyeu-me al despatx. Moltíssimes gràcies per rebre'ns. Com m'hauria d'adreçar? Ai, Xina, no! Com se li fa una advocada? Adelina i prou, no? Adelina i prou, I ja exactament. està. Molt bé, Sí. molt bé. No, perquè és de cara als jutges, no? Se'ls diu senyoria, sa senyoria. Sa senyoria, molt bé. Escolta, es fan judicis en valencià? No, no se'n fan de judicis en valencià. Jo només una volta, en l'ordre contenciós administratiu, el jutge va començar el judici i va fer tot el judici en valencià. Ole. Llevat d'aquest cas, va ser ja fa uns quants anys, a València, no m'he trobat mai en cap jutge que faça a priori el judici en valencià. Sí, només faltaria, d'altra banda, que respecten que utilitzes el valencià i que ho fan possible sense posar pegues. Clar. Cosa que, per altra banda, és un dret. Sí, Però, no, però podria veure's vulnerat també en aquest sentit. Així que no. Que et conviden amablement a canviar de llengua. Exactament. Molt bé. Adelina, com no en tinc ni idea de la vostra professió, no sé, tu que eres advocada, quins casos porteu? En què estàs especialitzada? Portem molts casos, sí. El despatx, el Rogle, estem especialitzades en la defensa del dret a l'habitatge. Aquesta és l'activitat a la qual dediquem la major part del nostre temps professional. Però fem moltes altres coses. Alguna cosa de mercantil, penal, civil, família, laboral, administratiu... I a més, també tenim companys sociòlegs que fan estudis d'investigació en temes diversos. Cal investigar, clar, és que si no investigues després no té resultats. Parlem d'argumentació. Vinga. D'acord? Perquè, clar, és el teu dia a dia, no? Tu has d'argumentar per a convèncer al jutge o la jutgessa, no? Com funciona? Quins arguments utilitzeu? Quins arguments utilitzem? Això depèn molt Del cas. del cas, clar. Però jo crec que és important plantejar bé el supòsit de fet, és a dir, plantejar bé el que ha passat d'una manera clara i sobretot que siga creïble, que siga plausible, que presentes al jutge o a la jutgessa uns fets que puga assumir i després fonamentar bé, òbviament, jurídicament, és a dir, sabent utilitzar les lleis i interpretar-les sistemàticament i aplicar-les al cas, per a tractar de persuadir a qui ha de resoldre. És que el llenguatge és vist per això, per a persuadir, veritat, Hi ha algun truquet o alguna fórmula comuna a l'hora d'adreçar-te? Si parlem de fórmules típiques, no sé si te refereixes a aquestes, però a mi me venen al cap la de sa senyoria que et deia al principi, amb la vènia de sa senyoria abans de començar a parlar. Amb la vènia. Per tot el que s'ha exposat o per allò exposat, sol·liciti al jutjat, bla, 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 altre si dic no sé quina cosa, Altre si dic. davant del jutjat comparec, tot aquest tipus de fórmules. Hi ha alguna per a dir, imagina't que s'ha mullat tota la turra, no? I ja vols quedar-te a gust i reafirmar que tens raó en tot allò que has dit i què diries? Perquè no pots dir-li i així mane jo, i parle jo, passa un carro. No? Suposo que s'ha d'utilitzar un llenguatge més culte, més formal, podríem dir-ne? Sí, clar, el registre que cal usar quan s'està en l'administració de justícia i sobretot si t'adreces a un jutge o jutgessa és definitivament el registre formal de la llengua en la varietat estàndard del valencià. La fórmula que s'utilitza per a tancar, diguem-ne, i concloure i demanar és, una altra volta, per tot el que s'ha exposat, sol·licite que s'estime o que no s'estime la demanda o que es condemne o no es condemne al meu mandant per... I a partir d'ahí, a creuar els ditets, Efectivament. fins que es resolga. En definitiva, que això de dir-li bro, al jutge no. No, millor que no. Cal parlar-li vostè a tots els operadors jurídics implicats. Operadors jurídics implicats, molt bé. I a tu t'agrada adornar els arguments? No sé, vestir-los d'alguna manera? Mira, la veritat és que no. Tracte d'acudir de nou a la claredat i a la brevetat. I per tant això implica per a mi llevar ampulositats de la forma d'escriure i en les fórmules utilitzades i tractar de buscar els punts forts de l'argument, del discurs i incidir en ells, però d'una manera breu i clara. O sigui, millor semblar gelat que no passar-te de caramel, no? Sí. No sé si gelat o... Professional. Professional, perquè després, en fi, sobretot si la situació és delicada del teu client o que moltes voltes passa, cal mantenir la humanitat, no? Almenys això pense jo. Adelina, m'encanta, m'has convençut, És que parla bé la tia, parla bé. I jo volia fer un concurs pel carrer, però aprofitant-te, que no em resoldràs
unes preguntetes, t'animes a jugar? Clarament. Però fora del treball, perquè en el treball no es juga. Hem quedat que eres una sí, una molt persona seriós. seriosa. D'acord, vinga, anem fora. Adelina, a veure, mira, el concurs és molt fàcil. Vale. Jo et dic una pregunta i te done 3 opcions. Tu què m'has de dir? La correcta. Molt bé, molt bé. Molt bé, així, és que segur que guanya. Vinga. Va, anem allà. Quin d'estos verbs penses que és un verb d'opinió? A, trobar. B, torbar. C, trolejar. A trobar. Trobar és una resposta, Adelina. Com és ese ballet? Com és? És el redoble. Sí! Molt bé, trobar es pot utilitzar com a sinònim de pensar, per exemple, no? Jo trobo que et para molt bé eixe vestit. I tindries raó? Ah, sí, senyora. Torbar seria destorbar o distraure algú, i trolejar és el que passa quan et fan una publicació per xarxes, no? Que van a fer-te mal, no? De manera... Al coll. Sí. Bé, anem amb una altra, va. En l'expressió «soc del parer que», de què és sinònim parer? A, de origen. B, de paret. C, de opinió. C d'opinió. Ho diu super segura d'ella mateixa i la resposta és... Correcte, també! Molt bé, soc del parer que és una locució per expressar opinió, perquè parer significa el que cal fer, no? En un assumpte, o la manera de veure'l, com procedir, no? Així és. Anem amb una altra. Què significa l'adverbi dissortadament? A, amb molta sort. B, desgraciadament. C, diversament. B, desgraciadament. Diu desgraciadament Adelina. I desgraciadament no, afortunadament sí, l'ha tornat a encertar. Molt bé, molt bé. Dissortadament és amb desgràcia o desgraciadament, molt bé. I diversament significa d'una manera diversa, d'acord? I tindré molta sort és el que has tingut tu, encertant-me una vegada més. Moltes gràcies. Bé, doncs ja estaria, Adelina, has guanyat. Que bé, les que bé, encertades ha les guanyat, tres. m'encanta guanyar. Has guanyat. M'encanta guanyar. Un pis de lloguer amb 3 habitacions per només 500 euros al mes. Impossible. Efectivament, impossible, Adelina. Adéu. No serà possible. I fins així el programa d'avui, en què hem fet 5 cèntims sobre com argumentar. Hem parlat amb una advocada que ens ha ensenyat els trucs per argumentar davant d'un jutge i salvar el coll dels clients. I hem fet un meravellós concurs en què hem après alguns recursos per argumentar millor. Ara toca posar en pràctica el que hem après. A menys que penseu el contrari, en aquest cas m'ho haureu d'argumentar bé. Fins la pròxima!